les gràcies a alguns diputats que s'han acostat així, diputats del grup socialista, diputats de Compromís, diputats d'Esquerra Unida, diputats del PP, diputats del PP no han pogut vindre, també han vingut els consellers del Consell d'Administració a proposta del grup socialista, d'Esquerra Unida, de Compromís, del PP tampoc han pogut vindre. Tenen molta faena, això de retallar i fer eros ocupa moltes hores. Una tele en el camino me enseñó que mi destino era robar y robar, robar y robar, robar y robar. Después me dijo un arriero, un pepero, que no hay que robar primero, pero hay que saber robar. Con dinero y sin dinero hago siempre lo que quiero y mi reforma es la ley. Soy un ladrón sin vergüenza, sin jueces que me detengan, porque soc un delinqüent. A guanyar diners, on estan, a guanyar diners, on estan, on estan. No alero, no alero. En els mitjans de comunicació i en la societat cada vegada som més desiguals, cada vegada el valencià està més arraconat. Avui en dia només el 8% de la televisió que poden veure els valencians és en la llengua pròpia dels valencians. Això s'ha d'invertir i hem de fer una llei que realment garantisca una radiotelevisió valenciana en valencià i que siga plural, on totes les veus i tota la societat, tots els que s'acompanyen i guanya qui guanya la Generalitat en el futur tinguen cabuda tots els ciutadans i totes les opinions en la tele i en la ràdio i en els mitjans de comunicació en xarxa de tots. En el futur ho podem fer i estem convençuts que els treballadors de Radiotelevisió Valenciana tenim un paper fonamental per a fer-ho i hem de fer-li entendre a la societat que tirant-nos al carrer no s'estalvien un gallet. Els gestors polítics anomenats pel Partit Popular són un lladre anomenat Pedro García, un altre violador anomenat Vicente Sanz, són Enrique de la Viuda, són Luis Zapatero, són Ricardo Calatayud, són Juan Prefaci. A ells les persones a les quals Alberto Fabra ha de demanar-los explicacions. Els treballadors, en canvi, som el passat, el present i el futur de Radiotelevisió Valenciana. Són els que podem fer d'esta empresa una empresa que fomente la nostra identitat com a poble, el nostre futur i la nostra llengua. Tenim una responsabilitat com a treballadors, no només amb els nostres llocs de treball, sinó també amb la identitat d'este poble, del poble valencià, amb la seva llengua i amb la seva cultura. Això i només això és Radiotelevisió Valenciana i no l'anem a deixar caure. Que ho sàpia el senyor Fabra.